Hola, molt bona gent, estem aquí un dia més avui a Nintenhub i avui estem un nou unboxing per aquí al canal de YouTube. Estem avui amb un títol indie bastant especial que, com podeu veure, és el Chris Tales. És un joc que ha acabat de sortir ara mateix, un JRPG indie fet per una companyia, fet per una desenvolupadora colombiana, i està distribuït per Tessura Games i bueno, ens prometen, doncs, un JRPG d'un estil bastant clàssic, però amb una ambientació molt especial que té, diguéssim, que conflueixen tres línies temporals a la vegada a mesura que anem jugant. Aquí al nostre canal de YouTube ja teniu un petit vídeo de la demo que vam jugar fa bastant temps i que podeu comprovar com era. I anem a veure què ens podem esperar d'aquest títol indie. Bueno, la versió ja podeu veure, és per la Nintendo Switch. Aquest joc va sortir, bueno, surt tant per Nintendo Switch, com per PlayStation, com per Xbox, sobretot per totes les plataformes. El teniu també a l'Xbox, en aquest cas el podeu tenir en el Game Pass des del dia 1, o sigui que guai també. I per la Nintendo Switch tenim aquesta versió en cartuig, amb una caràtula molt xula. L'art d'aquest joc és increïble. Anem a comprovar el plastiquet, que costa una mica d'obrir. I com podeu veure, aquí tenim, doncs, la caràtula, la portada per davant, una caràtula que és... Aquesta és preciosa, a mi m'encanta. I aquí tenim la part del darrere, amb tots els títols, bueno, amb tots els premis que ha rebut. Viu el passat, el present i el futur, al mateix temps, en aquest homenatge als JRPGs clàssics. Obrirem per aquí, i a veure què ens espera. Epa! Epa! Caràtula tot en blanc, la part interior tot en blanc. Aquí tenim... la companyia que ha creat el Chris Tales, com un mapa per descobrir des d'on treballen, no? O sigui, que guai, des d'on han treballat, des d'on tenen col·laboracions i tal. Després tenim la sorpreseta. Bueno, tenim aquí un pòster amb l'art del Chris Tales, o sigui, que guai. És preciós, és la portada del joc, o sigui, que no té cap més secret, però... ho vam ficar com a mode de compensació, no?, una mica, pel tema, ja que surt en físic i tal, doncs tenir com un premi, un homenatge. Ara, anem a procedir a treure el cartutxet. No el llaparem, perquè ja sabem que això, ara estem al gust. Ja veieu que la portada, el que és la contraportada, és blanco nuclear, per tant, per dins no hi ha cap tipus d'art. I aquí, nois, tenim el cartutxet del Chris Tales, vale? I res, nois, espero que us hagi agradat aquest unboxing del Chris Tales i ens veiem en propers vídeos, nois, ja sabeu. Ens podreu trobar tant a Twitter com a Discord, ens podreu també trobar a Telegram, que és on estem bastant més actius, i també ens podreu trobar a la web de nintenhub.cat, ens podreu trobar a Twitch, ens podreu trobar a YouTube, on és aquest vídeo. I res, nois, us convidem que estigueu atents amb més novetats tant als nostres canals i a les nostres xarxes socials. I res, que espero que us hagi agradat molt aquest petit unboxing i ens veiem en propers vídeos. Fins la pròxima. Adéu, nois.